Hola, com va? Tercer dels vídeos sobre les principals errades que cometem tots en l'escriptura en valencià. Primer dels casos, tema de la Z, de la J davant de la lletra E o la lletra I. En valencià és possible trobar paraules com ara pinzell, amb Z, trapezi, topazi, amb Z, o paraules com projecte, J, jeroglífic, J, majestat, J, però atenció perquè no sempre coincideix amb el castellà, perquè, per exemple, paraules com girafa és amb G. Segon dels casos és este tipus d'expressions que se senten en castellà. Cuanto más gente vayamos, más reiremos. En valencià, este tipus d'expressions, la forma correcta és com més gent hi vaja, millor. Sempre com més el que siga. Tercer dels casos, este tipus de verbs que duen el que s'anomena complement de règim verbal, és a dir, consisteix en, tal, depèn de. Aquestes preposicions, d'una banda davant de la conjunció que cauen, i per tant hem de dir consisteix que, depèn que, compte amb tu, compte que vingues. I si ens resulta molt estranya l'expressió, podem afegir compte amb el fet que vingues, per si eixa caiguda ens sona malament. I també davant d'un infinitiu, aquestes preposicions sols s'admeten la preposició a i la preposició de. Per tant, consisteix a fer tal cosa, depèn de, la de és possible, etc. Quart dels casos, aquestes paraules que en castellà són esdrúixoles i en valencià són planes. Oxigen no s'accentua, nitrogen no s'accentua, fenomen no s'accentua. Molta atenció perquè hi ha una tendència bàrbara a accentuar-les. No s'accentuen. Planes acabades en valencià no s'accentuen. Cinquè dels casos que generen més errades és el tema de per què junt, per què separat. Més encara si afegim que aquest per què junt és el castellà vengo para que me veas, vinc perquè em veges, junt en valencià. Si de cas dedicarem un vídeo per explicar estos casos, perquè és una cosa complicada, però és un tema al qual hem de parar atenció. I per fi, per acabar, parlarem d'estos verbs que duen normalment complement directe i que en castellà duen una A i en valencià no. Estic ajudant la meva germana. Anime els lectors, amb molta atenció perquè és una cosa que tenim més o menys clara, però en molts textos la gent escriu la segurament perquè no para atenció, per oblit, pot ser algú per desconeixement, però atenció, ajudar algú, si algú és complement directe. Aleshores, amb això acabem este tercer vídeo, espero que us hagi agradat, feu-vos subscriptors si voleu. Moltes gràcies, Opre Roma, adeu.